I avui, a la secció que dediquem a parlar de periodisme internacional, donem, com sempre, la benvinguda al periodista i historiador Rafa Burgos. Què tal? Molt bon dia, Rafa. Hola, què tal? Bon dia. Estem molt acostumats a posar el focus, i no ens en falten motius, en moltes ocasions, lamentablement també, perquè no acostumem a fer-ho per coses positives, però posar el focus doncs, a països de l'Àfrica, de Sud-amèrica, i poc potser a mirar-nos el melic, no? Sempre es diu que costa veure's també i fer autocrítica a un mateix i fixar-nos en quina és la política europea, una política doncs, que és molt diversa. Els estats membres també ho són, i de fet el conjunt de països, no? Del continent. Avui ens traslladem fins a Suècia perquè hem anat veient en aquests últims temps com el país nòrdic s'ha anat convertint en escenari d'un taulell d'escacs entre bandes criminals. Abordarem aquesta problemàtica perquè això està passant a Suècia, un país que des d'aquí ens mirem com amb aquest ritus el màxim civisme possible, i en canvi veiem doncs, que és un dels països on hi ha més violència armada de tota la Unió Europea. No? Per què passa això, Rafa? Clar, això és allò que s'acostuma a dir multifactorial, i sobretot ens sorprèn, tenint en compte que sempre els agafem com a punt de referència respecte als índexs a nivell educatiu, nivell de civisme, fins i tot també temes de, com deia, d'educació, de sanitat, i en aquest cas doncs, és una situació que ja s'estava covant de fa temps, perquè, com molt bé has dit, el número de morts ja l'any passat registrat, sobretot per temes amb trets i venjances, va ser de 62 persones l'any, que això és molt, i més quan parlem d'un país nòrdic, i sembla ser que aquí van entrant doncs, aquestes menes de venjances entre grups que controlen tot el tema del tràfic de drogues, sobretot a la capital, a Estocolm, que és un tema que, si t'hi fixes, Núria, de vegades, com molt bé deies, parlem de països centreamericans o africans, el tema de la droga, Colòmbia, Mèxic, doncs acostuma a estar sempre al capdamunt, i tota la violència que genera. Jo recordo que hi ha una periodista que segueixo molt, que és l'Anabel Hernández, que s'ha hagut d'exiliar a Europa, perquè ella investiga molt tot el tema del narcotràfic, i recordo ja fa molts anys que ella comentava: atenció, vosaltres, societats occidentals europees, que us penseu que això és un tema que afecta aquests països que ja se sap com són, no? I això, si no ho teniu en compte i ho analitzeu bé, arribarà aquí. I a mi em va venir aquesta entrevista perquè fins i tot en països nòrdics ja es comencen a veure aquestes màfies que controlen tot el tema de la droga, però només allà. Aquí a Catalunya també amb tot el tema de les plantacions de cannabis, també des de fa uns anys ençà els Mossos d'Esquadra estan força preocupats perquè ja comença a haver-hi també, n'hi ha hagut algun assassinat aquí a casa nostra. Per tant, és un tema que jo crec que haurem de seguir i esperem que la cosa no es desmadri. Clar, és que l'any 2022, si ens fixem en Suècia, hi va haver un total de 391 tirotejos. Vull dir, és més d'un tiroteig al dia, pràcticament, sobre una qüestió que preocupa molt, que afecta la salut pública, però també a la seguretat a tot un país, no? Al final, d'on rau el problema? Clar, en aquest cas estem parlant d'unes societats que, com dèiem, molt estructurades, però també són societats que això potser algun psicòleg també ens podria ajudar, o psiquiatre, que són societats molt individualistes. Ara també enfilarem més prim arran d'una entrevista que hem tingut la sort de comptar amb ell, ara en parlarem, i també que són ciutats que també tenen els seus barris problemàtics, i és una entrada de droga perquè hi ha un consum, perquè a vegades ens oblidem i culpem aquests països del sud com a productors, com si fossin els únics responsables, però evidentment no hi ha producció si no hi ha un centre consumidor que a sobre té el nivell econòmic suficient perquè també es disparin els preus i això ho faci més golafre i més agradable que totes aquestes màfies que arrisquin. I en el cas de Suècia, doncs ja fa anys que això són uns nivells que s'estan disparant molt, i l'últim cas el que ha fet esclatar sobretot això és una
rivalitat entre una mateixa banda que porta per nom Foxtrot, i un d'ells, d'aquests membres, un tal Michael Tenezos, que ha volgut doncs, també guanyar terreny dintre del tema de controlar tot aquest mercat de la droga, i això ha generat doncs, una cadena d'assassinats i de passar comptes entre ells. Un Tenezos, que és aquest que volia fer-se amb el negoci, que també està relacionat amb alguns carregaments, diguéssim, de cannabis que procedirien de Catalunya, de Barcelona, una miqueta relacionant amb el que dèiem abans. I... De fet, aquest Foxtrot també té lligams amb el sud-est d'Europa, no? Sí, amb Turquia, sobretot el que està al capdavant, doncs ara mateix està vivint allà perquè té doble nacionalitat. Per això no el poden extradir i ser jutjat allà. Això també hem d'anar al tanto, perquè aquest que seria el detonant, centrant una miqueta i resumint molt, hem d'anar al tanto perquè, clar, amb aquesta onada que hi ha d'extrema dreta s'intenta aprofitar aquesta situació com si fos un tema producte de la immigració única i exclusivament. Per això hem de ser curosos perquè arran d'aquestes notícies, perquè és molt cridaner, Suècia, tema de drogues, doncs ja han sortit des de determinats mitjans de comunicació allò de no posar context i culpant a una determinada un determinat grup o col·lectiu com si fossin els culpables, quan en aquest cas en concret ha estat aquesta mena de passar comptes per mirar de controlar. Clar, el tema preocupa també la classe política sueca, i de fet tenim declaracions també del propi primer ministre que ja s'ha pronunciat al respecte, no? Sí, que va ser molt taxatiu en les declaracions que va fer, també suposo pel seu paper per mirar d'apaivagar a la societat sueca, als seus conciutadans. Doncs això deia Ulf Kristersson. För vi ska jaga gängen och vi ska besegra gängen. Vi ska ställa dem inför domstol. Är de svenska medborgare ska de låsas in på mycket långa fängelser. En aquest tall, no és que jo sàpiga suec, però el primer ministre, diu: perseguirem a les bandes i les derrotarem, els portarem davant la justícia. Si són ciutadans suecs han de ser condemnats a penes de presó llargues i si no ho són han de ser deportats. És un primer ministre que podríem qualificar de dreta, que té el suport puntual del partit d'extrema dreta, però tot i així també l'oposició, que seria la socialdemocràcia, l'anterior primer ministre, una dona, també ha donat suport davant de la situació amb la que estava vivint i la por, no?, que provocava entre la població donar suport a aquestes mesures. Clar, potser seria interessant, no?, i de fet per això ara presentarem els següents talls de veu, conèixer una mica quin és el dia a dia de la societat de Suècia. Sí, jo vaig a recordar, però jo quan vaig estudiar història hi havia un company que encara tenim contacte i que és el Miquel García Torralbo, que es va adalonir i que ell va passar uns anys, 6 anys, allà a Suècia, a Estocolm, i és interessant sobretot per posar-hi context, no? Quina és la societat, quin entorn ell s'hi va trobar d'aquesta mena de país idíl·lic, si és realment així o no, i sobretot alguns aspectes que ara han esclatat i que ell també, com escoltarem ara, ja s'ho veia a venir. Primer, el tema de l'educació, que és molt important. A Suècia, mira el que es va trobar ell, no? Allà a Suècia, amb el tema educatiu, les facilitats que hi ha en el sentit de quan tu vols fer, per exemple, un màster per acabar de compaginar o augmentar els estudis. Doncs jo va haver-hi un moment que un cop ja jo duia treballant allà 5 anys, doncs em van dir que després d'un període que tu estàs treballant allà i cotitzant diguem-ne al sistema amb els impostos, tu tens els mateixos drets a nivell d'ajudes i de coses a accedir. I llavors jo volia fer un màster i llavors em van explicar que podia sol·licitar una ajuda per haver estat treballant més de 2 anys, crec recordar en aquell moment, i doncs, el màster me'l van pagar. Aquest és un d'aquells aspectes envejables, no? Que sí, sempre tema mirem educació, tema sanitat, tema també a nivells de democràcia, que sempre acostumen a aparèixer aquests països. Segurament la base impositiva no l'envegem tant. No, això sí, que es paguen molts impostos. De fet, el Miquel, que ara escoltàvem, ell va estudiar educació social i actualment viu a Palma, que està com a cap d'estudis en un centre integral de formació professional, per tant es mou en un sector que jo crec que també és interessant, aquesta visió de la que ells
ens parla. I després amb el tema des del punt de vista més social i d'aquesta divisió que hi ha, tampoc és com qualsevol altre país. En quin sentit? Que ell em comentava que a totes les ciutats també hi ha barris, llocs on s'acostuma a replegar un determinat tipus de població d'uns determinats països. Aquí també passa. I això ens ho explicava també rematant-ho amb la idea aquesta de quan ell hi va ser, ja cap a la primera dècada d'aquest segle, com ja veia, doncs, es veia venir aquesta onada d'extrema dreta que ara està acampant en molts països europeus. I sí que el territori estava dividit, però d'això a viure en conflictes o sentir que és molt violent, jo no ho vaig observar. És cert que els darrers anys de la meva estada a Suècia va ser quan va començar el tema del partit de l'extrema dreta, Sverigedemokraterna, i començava a sentir-se parlar. I a les darreres eleccions en les que jo estava van ser la primera vegada que van tenir representació així considerable, no?, al Parlament. És aquest partit que dèiem que ara puntualment dona suport al primer ministre del que acabem d'escoltar. Clar, no sé si hi ha alguna idiosincràsia que afecti la població de Suècia, no?, i que pugui ser indicador d'aquesta major facilitat d'entrada, per exemple, doncs, de clans o de bandes criminals, no?, que es dediquen al narcotràfic. Clar, un dels problemes seria que fins i tot la policia té problemes per accedir a segons quins barris, no? Que això també és malauradament extrapolable a d'altres ciutats per aquesta divisió que també hi ha. Però sí que és veritat que el caràcter, segons em comentava el Miquel, dels suecs també té les seves particularitats, perquè ells tenen molt clar que l'individu té unes necessitats bàsiques que s'han de complir, això ho teníem molt clar, i també em deia que hi havia un canvi entre la gent més gran, quan ell hi va ser, i la gent més jove. En el sentit que la gent més jove considerava insuficient totes que està molt bé que l'Estat es faci càrrec d'unes determinades necessitats que té l'individu, però que volien més. I és aquí quan ha aprofitat l'extrema dreta per ficar-hi cullerada, com sentirem ara. I crec, podria dir que el suec, estereotipant molt, és una persona molt individual, no? I que a nivell d'extrapolar sentiments, de compartir això, costa perquè en el seu tarannà no entra dins del quotidià de la família, no? Hi ha molta autonomia i com molta independència de l'individu respecte a la resta. Individualista i aparentment, potser només aparentment, molt formal. Sí, aparentment, perquè també ho tenen tot tan estratificat. Tu tens els teus deures com a ciutadà, que és o estudiar o treballar, i sobretot amb un horari establert, que és, per exemple, allò els dies feiners. Però ara, al cap de setmana, com a mínim en determinats sectors, el consum d'alcohol es dispara. I això és un fet que també al Miquel li va sorprendre molt, aquesta divisió entre setmana i el cap de setmana arribant al límit tant entre adolescents i joves com fins i tot també entre la gent adulta, com escoltarem ara. Perquè de dilluns a divendres tu tens unes obligacions que tu has de complir. Ara, els divendres, hora baixa, veies com quantitats de persones hi ha unes botigues que són les que venen alcohol, doncs com la gent duia bosses i aquí duia una ampolla de vi o dues o cerveses o un altre tipus d'alcohol. I aquest és l'alcohol que consumiran durant el cap de setmana. I a mi això em cridava molt l'atenció i això es produïa tant en gent jove com en gent adulta. És curiosa aquesta racionalitat nòrdica tant pel que fa a la feina com pel que fa al gaudi o fet de divertir-se, que tampoc és aquí també evidentment hi passa, però el Miquel m'explicava que li sorprenia molt tot tan entre cometes perfecte entre setmana i en canvi un cap de setmana de disbauxa total. Doncs jo crec que és interessant el testimoni per, com a mínim, ajudar a entendre la societat sueca, que també té els seus problemes, no tot és tan perfecte com de vegades ens pensem,
tot i que és veritat de no caure en l'altre extrem, perquè jo he arribat a sentir aquests dies gairebé parlant de Suècia com d'un estat fallit amb alguns periodistes, i dius, home, ja ens agradaria és que com ens agraden els titulars, i ja ens agradaria a molts països ser un estat fallit com sí, el no? que és Aquest model. Suècia. Doncs, Rafa, no et puc deixar escapar encara, perquè aquest cap de setmana s'ha tornat doncs, a posar el focus en un conflicte que afecta el Pròxim Orient, un conflicte que de nou ens torna a traslladar a la zona d'Israel i Palestina. Han passat més de 50 anys, podríem dir, des de que esclatés doncs, aquest conflicte més recent, tot i que és un terreny disputat des de fa segles, no? Aquest de la zona de Gaza, Hamas atacava en primera instància aquest cap de setmana la població israelita. Israel es tornava hores després i hores d'ara, de fet, ja podem comptar per milers la xifra de víctimes, no? De fet, Israel ha ordenat ja un setge total a Gaza, sense llum, aliments, aigua ni combustible. Un bloqueig que no amb aquesta cruesa, però sí que podem dir que ja es venia vivint també a la zona de Gaza durant molts anys, no? Sí, és que malauradament és un d'aquests temes recurrents que sempre està a l'agenda informativa de la informació internacional, del periodisme internacional, i jo crec que arriba a un punt, jo crec que abans ho comentàvem, no? Que el lector, el televident, el qui ens està escoltant, arriba un punt que les notícies que ens arriben d'aquesta part del món és simplement en mort 2 d'aquest, 4 d'aquests, i realment ens costa contextualitzar perquè, primer, no és un tema fàcil, no? Ja porta moltes dècades arrencant, i sí que és veritat que ara l'esclat que hi ha hagut per part d'aquest atac, com molt bé deies, de Hamas, doncs pot tenir conseqüències molt greus, perquè si es van afegint països, sobretot països tan Líban, no? delicats al nord, al Líban, com molt bé dius, però sobretot Iran, que és un país que, si bé Israel sempre ha tingut la condescendència i el suport dels Estats Units, que alhora els Estats Units també tenen, doncs, entre cella i cella el règim iranià, i a això li sumem també tota la feina que ha anat fent diplomàtica a Israel fins al punt d'arribar a certs acords amb d'altres països musulmans, com el Marroc. Recordem que també es va acabar venent per part d'Israel doncs, aquest sistema d'espionatge al Marroc, que ha fet amb ell doncs, espiar no només dintre del país, sinó a Algèria, fins i tot el president Macron. No? Però independentment de tot això, i ja sé que no tenim temps, només recordar que la gent visualment es faci una imatge del país d'Israel, que es pensin en una mena de rectangle vertical, i la cara que dona al Mediterrani és allà on estaria aquesta franja de Gaza, mirant cap al Mediterrani, i és allà on hi actua doncs, aquest grup que alguns països consideren com un grup terrorista, que és Hamas, i en canvi més a l'interior tindríem una zona de territori molt més gran, que seria Cisjordània, que per acabar-ho de dur allà també és territori palestí, però en aquest cas està encapçalat per un altre partit, que és el Fatah, que és el que havia estat el de Yasser Arafat, i que alhora estan entre tots dos ells enfrontats, perquè així com el Fatah, aquest de l'antic Yasser Arafat, seria més pactista, entre cometes, en canvi Hamas no ho és pas. Clar, aquest còctel, diguéssim, imagina't, Israel pràcticament doncs, a tot al voltant d'aquests territoris, i dos zones palestines que alhora entre elles també doncs, tenen estan, desavinences. Exacte. Tot això sumat amb una guerra al costat, que és la guerra de Síria, i amb un altre factor desestabilitzador al nord, que abans parlàvem del Líban, que són unes milícies, que són les milícies de Hezbollah. Israel també està una miqueta a la guait perquè li poden caure per tot arreu per part d'aquests grups, i la cosa es va estenent encara més. O sigui que ara mateix ens trobem amb un polvorí a la zona. Totalment, que ja de fet ja venia de lluny, perquè no sé, ara no recordo exactament, sí, va ser el 2020, quan un general, el general Soleimani, no sé si també ho recordaran els nostres oients, que va ser doncs, assassinat, va ser una operació per part dels Estats Units, quan ell estava, aquest general, a prop de l'aeroport de Bagdad, allà a l'Iraq, i ell se'l va encarregar perquè ell era el representant per part de l'Iran de tot aquest suport que es donava, o aquests tentacles que mirava doncs, d'obrir Iran a països germans, per mirar de
anar en contra d'Israel i les posicions nord-americanes, i van fer una operació gairebé de bisturí als americans i es van carregar el general Soleimani, que en el seu moment doncs, el seu enterrament va ser multitudinari a l'Iran i tothom ja pensava que això podia tenir conseqüències. La cosa es va, entre cometes, calmar, però evidentment tard o d'hora tot arriba, i no dic que sigui l'única causa, però això també sumat al fet de que fa tot just ara, va ser el 73 de la guerra del Yom Kippur, que l'han fet coincidir també amb la mateixa data, i d'una situació que es portava covant des de fa molt de temps, que és la situació al dia a dia dels palestins en els seus territoris, doncs això ha esclatat i amb molta força, i també ja veurem les conseqüències, perquè ara tots els països, si estiguin a prop d'Israel o de Palestina, doncs estan movent fitxa i ja veurem com acaba. I veurem també quina fitxa molt bé. Clar, es mou també a nivell dels Estats Units, de la Unió Europea, no? I si es tornen a posar sobre la taula opcions com per exemple el pacte d'Oslo, no? O alguna mena de mediació per via de la diplomàcia. I sobretot recordar ràpidament que les morts són morts, hauríem de considerar morts com a éssers humans tant d'un bàndol com d'un altre, vull dir, no perquè siguin d'un bàndol tenen determinat tractament a les mitjans de comunicació i són d'un altre, no. Això també ho hauríem de tenir en compte perquè, clar, tothom intenta projectar la seva ideologia en funció de si és d'un bàndol o d'un altre, però aquí morts hi ha tots dos bàndols i de vegades ens n'oblidem quines són les causes i sobretot les conseqüències, que espero que no vagin a més. Doncs moltíssimes gràcies, Rafa Burgos, i fins la propera. Gràcies a vosaltres.